3, 2, 1. Verd, verd, verd. Tens un cotxe per l'exterior. Vale, perfecte. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Vale. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Segueix Perfecte. aquí. Ho tinc controlat. Aguanta per baix. Ai, ai, ai. Exterior lliure. Ja, jo mateix em dono ordre, sóc super egocèntric. I'm not entirely sure what just happened there. 40,8 0. Ai, que m'està en punt de davant. Què? Continua treballant per millorar. Vámonos. Perfecte. Sí, em vaig autoparlant, És super deterat. Bé, de moment vaig bé, no hi ha banderes grogues, bueno, està bé, és bona... Bon inici, la veritat. Ara seguir així. Ens queden 118 voltes, 119. 34,9 0. No ens podem desconcentrar en cap moment, Estic rodant una miqueta més lent que els de davant, però bueno, són cosites que passen, tu. També no m'agradaria forçar les rodes al màxim en el principi. Vámonos! Vale, ens estem separant una mica dels darreres, si no vaig equivocat. 34,668. Perfecte. És la música, És Yo, 17, what the fuck are you doing? MBK, això, Ai, ai, ai. Ara m'he flipat una mica. Vale, perfecte, cura. És important. 34,974. Vámonos. Hòstia, tinc una mica de gulletes el dissabte encara, Estic fet una caca. Dissabte que vaig fer la Coque 600. 600 milles, quasi 1.000 quilòmetres. En 4 hores, no està mal. Vámonos. 34,92. Bé, estic conservant molt bé, M'agrada. I si vol venir algú, que quasi el deixo passar, mira el que et dic. No vull problemes. Toma! Ara estic rodant una dècima més lent que els de davant. 35 enter. 35 enter, ha dit, Mare de Déu. Perfecte. Mare de Déu, MBK. Sembla que tingui problemes al cotxe, Perfecte. 35,7. M'està sorprenent que flipes, però, que aquest circuit, amb lo mig complicat que és, no hi hagi grogues, Portem 8 voltes, tu. Bueno. Espera que ara la faré jo, ja veuràs. Ets una mica cagat. 35,35. Uau, m'he passat 3 pobles. Frenar aquest cotxe és una mica un suplici,
Vinga, va. Portem bé, portem bé. Perfecte. Uf! Me l'he jugat bastant, És que és tan delicat. 35,5. 0. 6. Perfecte. Sí, ara no ho va fer gaire ràpid, Vámonos. Perfecte. Coma 3. 7. Hey, can you start learning how to Wow. drive this track a little better, bud? If you overdrive your entries like that, you'll never get around if I exit. Oh, és que això de que no tingui peralte és fotut, Way up the track and 4 in the first lap. Perfecte. 35,5. 7. 9. One hell of a dive bomb, dude. Tens un cotxe per Però l'interior. on va aquest? Per baix està lliure. Hòstia, molt bé, no? Però i aquest on ha sortit és d'un altre planeta. On the verge of blinking. 36,2. 6. Em pregunto com ha parat el cotxe, la veritat. Hòstia, estic perdent moltíssim, Vaja, no sé. 36,0. 8. 6. 23, really? Oh, 7, you so deserve that. Interior. You're blinking quite a bit. Aquest me l'endinyarà, Segueix aquí. Tens el cotxe per l'interior. Lliure per l'interior, per si ho necessites. Com apreten, no? You split up me, my guy. Molt bé, I hate Vividi, myself merci there, per venir. but Okay. Coma. Vagi molt bé. Sure, then. Descansa. 9. Titimo. Que vagi bé. Joder, Déu-n'hi-do. Parlem demà. Bueno, de moment estem consolidant una P7. Coma. No està malament. 8. Hem com gastat pneumàtics aquests perquè té pinta de que aniran justets, Atenció, bandera groga. Uh. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una so sola lucky. filera. Els boxs estan tancats. Anem com tenim els pneumàtics. Box en 10, Que estic davant de tot. 5, 3, 2, 1. Aquí. Vámonos. I think y'all did a bit too early. 88, Oh, I didn't take that.
Uah, Taking fuel going to amb that. 16 voltes he destruït el pneumàtic, eh? It's nice to see they don't get Crec que too giro, much és que giro petrol massa. on. Bueno, aviam, Tornem-hi, Yeah, no, concentració. this weekend, or this NIS series is really good. bueno, aviam With only com... 4 sets of tires, I mean, a lot of it Has is d'anar going to en be una tire sola filera. management. Bandera verda, bandera verda. Damn, Jordy, I'm good. Oh, Interior. he's blind. Minut. 12, Yeah, sorry, crash. coma, It 7, weren't going. 4, 3. Aguanta per dalt. All good. Segueix aquí. Tens el cotxe per l'interior. Hi ha un Aguanta contrapunys? per dalt. No és Buah. en paral·lel. Només tens aquest cotxe per l'interior. Lliure per l'interior. Perfecte. Buah, Tens un cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. Mantén-te per Yeah, dalt. new tires on the way, bro. Holy shit. Lliure per l'interior. Per si necessites. 37, 2, 8, 9, he frenat massa. exterior. Aguanta per baix. You got it, Andrew. Aguanta per baix. Vinga, va. Mantén-te per baix. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Lliure per l'exterior. Tens un cotxe per l'exterior. Via lliure. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Segueix per aquesta línia. 35,7, 4, 7. Via lliure per tots els costats. Vámonos. Exterior. Quin merder han fet els que porten Aquí. rodes velles, eh? Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. L'exterior està lliure. Com es noten, eh? Les rodes velles. Exterior. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. 35,1, 7. Via lliure per tots els costats. No facis beneiteries. Estàs en el top 10. Puf! Exterior. Lliure per l'exterior. Vale? Perfecte. M'he tret els pesos pesants, ja. 35,2. 6 pesos pesants, els més Ets cinquè. tostons. Repeteixo. Ets cinquè. Vale? Que no l'adelanto, eh? 35,1, 4, 2. Exterior. Mantén-te per baix. Per dalt està lliure. Me tiro amb aquest també. I didn't mean to bump your jack. Tens un cotxe per l'exterior. Lliure per l'exterior, per si ho necessites. Vale, m'he posat tercer, nois? Vámonos. 35,0. I'm so sorry, dude. 2. Vas tercer. Jake Moody, I'm really sorry. Bueno, conservant P3, tu. No sé si això va bé. 35,6. 8.
Perfecte. Vámonos. Vinga, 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 així sí, eh? coma 4. Sí. La pròxima crec que passar al revés, però, Sé que jo no canvi. I els que ho han fet ara... Sé que apretin més, Uah, aquest 17 està rebentant les rodes, no? 35,4. Tinc la sensació que està anant molt a... No sé. Al fuego, no? A mi no em gira el cotxe si no freno. Interior. L'interior està lliure. Pues no sé. 35,942. Vale? Ara sortim bé de la... 35,509. Tens un cotxe per l'exterior. Lliure per l'exterior. Vale. Eddie, are you okay? Yeah, I didn't quit just slow down that quick. Vámonos. Sorry about that. Bé, bé, de moment no portem bé això, no problem. Coma 5. Sí. Sí. Perfecte. Clar, la clau... Crec que la clau és sortir bé d'aquí, O sigui, anar accelerant... 35,703. Anar accelerant suau, progressiu. Bueno, de moment sembla que resulta bé. Vale. Coma 3. Perfecte. Vale, vale, vale. 35,74. Bueno, no paro, Gonna come by here 12, we've got fresh tyres. Ara l'he liat una mica, però... Però és això, és això.
Ai! Uf! Pensava que em matava. 36,3 8. Hòstia, quin suïcidi de pneumàtics, això, eh? És un cementiri fort, eh? Ai, ai, ai. Exterior. L'exterior està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. En Rayo Lliure McQueen, per tu. l'exterior. 36,4 2 2. Estem atrapant el que va segon, eh? Aquest el freno bé i l'altre el freno una mica tard. He d'apurar menys la frenada. Perfecte, ara l'he frenat de puta mare. Olé, ara sí. Sorry about the victory. Vámonos. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs, repeteixo, han tancat els bocs. Avança el cotxe de seguretat. He de modificar els textos aquests, que tenen accents i merdes. Bandera verda. Genial, ets el líder. Vámonos. What the hell? Come on. Minut 5,8 Ai, ai, ai! Guys, 4. El 14, la mare que em va matricular. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs. Li donarem gasuc 3, 2, 1. Vale. Verd. La mare que em va matricular, arrenca't amb quarta. Bueno, bé, ho defensem. Minut 5,1 Defensem. 7. Hòstia, Tens un cotxe per l'exterior. me'n vaig llarg, eh? Atenció, cotxe lent per baix. Interior. Pneumàtics fredíssims. 3 en paral·lel, tens dos cotxes per baix. Ai, I a lliure. Figure, sorry, perquè l'he liat perdíssima. Vamos. Buah, que no freno el cotxe, eh? Mira aquest com porta els pneumàtics frescs. Joder, com es nota. 36,7. Deixarem passar perquè Interior. no tinc res a fer. Per dalt, Aquest. hi ha un cotxe per baix. Per Vámonos. baix està lliure. El següent cotxe és el líder. Vámonos. No t'agrada aquest oval, Gerard? Hòstia, a mi mola perquè és molt tècnic. Necessites mandanga bona aquí. És durillo, eh? 35,5. Vámonos. O se li va aquest, eh? Bueno, a mi també, quasi. Mira, pues m'acabes de fer una pregunta que no en tinc ni idea, la veritat. Però no té pinta. Si t'hi fixes ara t'ensenyo... Quan he canviat abans, mira com tinc els pneumàtics gastats. L'esquerra també es gasta, eh? Clar. 35,7
4. Ai, ai, ai. Tens un cotxe per l'exterior. L'exterior està lliure. Tens un cotxe per l'interior. Segueix aquí. Vale, aquest també té pneumàtics I frescos, lliure. Tinguem un compte. Tens un cotxe per l'exterior. Li bloquejarem el camí. 36,05. 9. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. Hòstia, m'està aguantant bé aquest, Segueix eh? aquí, tens un cotxe per l'exterior. Uau, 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 que no freno, eh? Exterior lliure. Buah, l'he frenat de miracle. Perfecte. Bueno, al darrere té pneumàtics nous. Bueno, pneumàtics nous. 2, 4, De poca vida. Tens un cotxe per l'interior. Segueix aquí. Aguanta aquí, m'ha mantén matat. la teva línia. M'acaba de matar aquest paio. Que cabron. Aguanta per dalt. Segueix aquí, tens un cotxe per l'interior. Buah, m'estan destruint, eh? Què Lliure per m'està l'interior. passant? Interior. Tens un cotxe per l'interior. Segueix aquí, tens un cotxe per l'interior. Segueix aquí, tens Bueno, un cotxe per l'interior. aquests és normal, que em destrueixin. 36,5, 2, 8. Que són, aquests sí que Aguanta per tenen fora. pneumàtics més totxaments. Per baix està lliure. Tens un cotxe per l'interior. Ai, el 18. Aguanta per fora. Vinga, va, tira. Aguanta aquí, mantén la teva Ai, línia. ai, ai. Quasi se peleen, eh? Mantén-te per dalt. Per baix està lliure. Interior. Aguanta per fora. Buah, està Verimont amb el Nanga ara mateix, eh? Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. I és lliure. 36,914. Exterior. Aguanta per baix. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí. Vale. Tens un cotxe per l'exterior. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. És que aguantar el ritme d'aquests és rebentar-te massa les rodes, em sembla, eh? L'exterior està lliure. 36,372. Tens un cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. Lliure per l'interior, per si ho necessites. Tranquils, això remunta, eh? Que vaig a d'esto incanviada. Estratègia canviada. 36,3. Tot i que aquí es liarà un pitòstio. Espero no rebre, eh? Que jo soc habitual en això, eh? I si no ho faig jo. Si no rebo, ho faig jo. M'agrada el risc. Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Com la lien aquesta gent, la mare quan va Aguanta per matricular. dins. L'exterior està net. 37,607. Vinga, va. Tens un cotxe per l'interior. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt. Hi ha un Uau. cotxe per baix. Lliure per l'interior. Ai, ai, ai. Uf. Quin patí. 36,761. Vámonos. Ah, no hi haurà groga?
Ara em vindria molt bé una groga, la veritat. Uah! Interior. Per baix està lliure. Perfecte. Estàs a la meitat de la cursa. Calma i concentració. Merci, Pep. 36, Així sí. 4, 5, 2. Sí, vaig 14, però clar, ells només tindran un joc de pneumàtics, jo en tindré 2. Si tot va bé, després jo els hi torno. Que és la gràcia de fer l'estratègia canviada, vaja. O seria lo seu, si més no. 36, 5, 2, 8. Uah, com la lien aquests d'aquí davant, no? Al darrere és posició. Ep, la lien. Atenció, Break. bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Els boxes estan tancats. Que cabron, Deixa tio, passar que el cabron, cotxe. el puto... 14. Come on, Deixa passar el 7, cotxe. why you Sí. push me? Avança el cotxe. 7. Vámonos. Quin xafastre lo del pinyo, el tio com m'empenyia. Jo estava frenant. Box en. És que es veia tan clar que aquell cotxe pujaria. 5, 3, 2, 1. Vámonos. Aquí. Exacte. Com un se van a pelear. Vámonos. Gas aquí. Gas aquí. Atenció, només tens un joc de rodes de recanvi. Has d'anar en una sola filera. Verd. Va. Tens un cotxe per l'interior. 1 minut 9,4 2 3. Dos en paral·lel, Buah. interior. Només aquest cotxe aguanta per fora. Segueix aquí. Perfecte. Aguanta per dalt. Segueix aquí. Hello, motherfucker. Lliure per l'interior. Què és això d'espantar-me així? Vale. 36,5 9. Perfecte, 33 Exterior. me l'he menjat. Per dalt està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. L'exterior està net. Perfecte. Uah, aquí hi ha merder, Aquí hi ha trànsit del bo, Tots els amb pneumàtics nous, vells, o què? No, el 8 té pneumàtics nous. Què està passant aquí? Tens un cotxe per l'exterior. Uah, aquí hi ha un tarat que no ha parat, lliure. 35,3 6 5. Exterior. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Thanks, Aguanta Crash. aquí, mantén la teva línia. No problem. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Exterior lliure. Oh, I had to go move the car. My mom had to go to work. Uf, el 17 com blanqueja, Oh, shit, let's Blinc, no blanc. Get me out. 35,5. Uau, un amur, Couldn't help yourself, could you? Tens un cotxe per l'exterior. Ui, That would have quant been de the drama, next no? car. Segueix aquí. 3 en paral·lel. Tens Buah. dos cotxes per dalt.
Goes the FedEx car, I Mantén-te per tell aquesta ya. línia. Buah. M'estic cardant un sidral, See it here, I got a flat. Segueix aquí. Tots en paral·lel. Només tens aquest cotxe per l'exterior. Perfecte. L'exterior està net. Perfecte. Aguanta per dins. Quin merder, m'he cardat jo aquí en un moment. Aguanta per dins. Lliure per l'exterior, per si ho necessites. Vámonos. Helicopter. Sent you all out of sorts there. 7, 9, exterior. 3 en paral·lel, tens dos cotxes per dalt. Aguanta per dins. 3 en paral·lel, tens dos cotxes per dalt. Aguanta aquí. Ens estem suïcidant Mantén-te per aquí, aquesta línia. de fet. 2 en paral·lel, exterior. Només hi ha aquest cotxe. Vámonos. Segueix Això aquí. queda molt més clar, això em sembla, Number on that train. Aguanta per dins. Exterior lliure. Vámonos. Bé, ok, let's go, 35,7, 1, 2. Eight minutes. Thanks a lot, brother. Buah, quina salvada ha parit aquell, La gent viu al límit. En el límite del bien. Pim pam, toma la vida. Puto cant, tio. Que estan seguint tots els points. 35,3, 2. Bueno, P12. I de moment no estem adelantant els que no han canviat, No m'agrada gaire això, la veritat. Estan corrent molt bé. Els de davant. Per portar 32 voltes i rodar amb 35,6, ojo, Ha fet bon conservatori aquí. 35,1, 9, 9. No sé comencem a adelantar penya aquí. Que aquest sembla que va en un ritme més lent. Vámonos. Tens un cotxe per l'exterior. 35,2, 9. Puto cant. Aguanta per dins. L'exterior està lliure. Ben, he's coming back up, Bandera groga? Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera Unlucky groga. 33. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs. Tres, dos, un. Bandera verda. No facis beneiteries. Estàs en el top 10. No faig beneiteries, no. Exterior. 1 minut 17, Unos. 9, 8, 3. Vale, Aguanta aquí, mantén la teva línia. ho tinc present. Aguanta per dins. L'exterior està lliure. Exterior. Perfecte, el 12 no aguanta la pressió, És com en... Mantén-te per baix. És com en Hi ha un cotxe Carlitos per Sainz. dalt. Segueix aquí. L'exterior està net. Uf! Ha sortit molt clean ara, d'aquí. 36,0, 9, 2. Mira quin cotxe rosa més guapo, a davant. Exterior. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Per dalt està lliure. Bueno, no ho he mirat, però espero que no em falli la punta del cotxe, la velocitat punta. No té pinta. Això sembla que es comporta prou bé. 5, 8. Exterior. Aguanta per dins. Lliure per That l'exterior. was one hell of a dive, bomb 17. Buah! Bueno, té pinta que un moment em quedo aquí, A little heads up would have been nice. És la posició que he sortit, de fet.
He fet P6, o sigui que és una merescuda posició de moment. Reckoning 3. Reckon? Pues no, They saved it, we're good. que no menteixi. Que cabron, vol que frenem. Coma, 3, Ah, pues 2, sí. 5. Or not. Bandera groga, vigila. Ah, pues sí. Has d'anar en una sola filera. Topíssim. És que Bandera verda, bandera verda. és la perfecta resposta, saps? Vale? Minut, 19. Conservem lloc? Dret. Perfecte. 5, 6. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta, mantén la teva línia. Exterior lliure, exterior. Lliure per l'exterior. Perfecte, l'he blocat. Repeteixo, ets No cinquè. l'he jugat, però l'he blocat. Perfecte, perfecte. Ara conservar bé. A vigilar amb els de darrere, que tindran pneumàtics més frescos. Hòsties! Sorry, 29. Interior. Res en paral·lel, tens els cotxes per baix. Lliure per l'interior, per si ho necessites. És que se m'ha quedat com parat al mig. Coma, 9, 7, 9. Vas en quarta posició. L'ha controlat molt bé, Jo abans m'he estampat a la d'esto d'abans. Vale, ara em venen els animals que tenen rodes més fresques, A veure si es puc aguantar una mica. Wreck. Bueno, Sorry. Ah, shit, my bad, 31. ha intentat imitar un pato ofegat. Rec, rec. No caution for that? I could have sworn I saw a car sideways. No! Buah! Buah, l'he estat a punt de perdre bastíssim, Això sí, he perdut a la recta que no veguis. Anybody gonna apologize for running to the back of me? I can, but it wasn't me. Vámonos. I'll check here in a second who it was. Coma, 2. I think it's the guy running third now. Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí. If you do want a revenge dump, then put on lap 100, please. Aguanta per dins. Yeah, what he says. Joder, sí que es noten, no, els pneumàtics? Segueix aquí. Not about that. Bueno, jo Lliure soc per l'exterior, bastant, per si ho necessites. bastant conservador després del susto que he tingut. Uf. Coma, 9, 5. Buah, com li costa frenar aquest cotxe, Sembla que no frenis mai. Ai, vaig de bòlit. Interior. Mantén-te per dalt. Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. Lliure per l'interior. Ai, que no tira. 35,3 2 3. Tens un cotxe per l'exterior. Ha anat molt lluny, no, aquell? Aguanta aquí, mantén la teva línia. I Vale. lliure. Està flipant. Buah, davant ja està Venti Salseo, Davant ja mandanga de la bona. Go on, Jordi. Vinga, va. 35,9 2. Em costa tant pillar les referències d'aquest circuit. Faig servir una mica la sombra de prèvia que hi ha al terra, però no és molt no és molt eficient, la veritat. Ui, el 14, El 14 va de bòlit. Perfecte. 35,3 7. Buah, me'n vaig.
Uf, Oh, sorry, crashed. All good. For some reason, I did not get to know you were there. em preocupa una mica el 18, ara mateix, la veritat. Que és el que li he fet el punx i és capaç de fer-me l'ell a mi, 35,554. Perfecte. Vámonos. Estem bé, estem bé. Buah, els de darrere, quin espant. Exterior. Aguanta, aquí, mantén la teva línia. 3 en paral·lel, estàs al mig dels cotxes. 2 en paral·lel, interior. Només aquest cotxe, 35,7. Buah, me l'han jugat, Sí. Segueix aquí, tens el cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt. Mantén-te per dalt. Aguanta per fora. Lliure per l'interior, per si ho necessites. Que me la torna el 18, Vámonos. Hòstia, és que anar per fora... Per ser un huevaco, 36,024. Sorry, I was looking in my mirror. Buah, si hi ha una groga ara... Figure out if the guy behind me is on the lead lap or not. És topíssima una groga ara. No damage. No, What the hell was that? no, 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 no. Lliure per l'exterior. A dump and run. 36,923. Buah. Sincerament no sé com he salvat això, Però... Com se m'anava el cotxe, tu? I'll let you go on 3. Vinga, va, ho torno a pillar, ho torno a pillar. Whatever, I ain't in a hurry. Yeah. Ai, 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 aquell. Ai, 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 aquell. 37. Hòstia, el 14, Second turn 4. No caution somehow. I have no idea. It's not a caution. Apparently the flag man is asleep or something. Sí, sí, no hi ha banderes grogues, ara. No sé... No sé què passa, però... 14 aquest està patint Second com turn 3, they're coming back un up. mal Coming back parit. up. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els box. Repeteixo, han tancat els box. Cinc. 3. Hey, Jordan, are you on the lead lap or no? Aquí, aquí. Vámonos. És que m'he passat més d'un cop i vaig amb peus de plom, la veritat. Alright. Vámonos. 15, are you on the lead lap or no? What are you talking to, sir? Vinga, vinga, vinga. I was talking to the 30 and the 15. Did they stayed out? Bé, Que ara et perfecte, queden més rodes per canviar. Has d'anar en una sola filera. Avança el cotxe. perfecte. Vámonos. Ara amb aquest bombo sortir de puta manera. Verd, verd, verd. Tens un cotxe per l'interior. Que cabrón, que cabrón, I reckon. Minut. 14,5. que cabrón, que cabrón, Bandera groga. que vigila. cabrón, que Has d'anar cabrón. en una sola Like filera. blue car. Els boxes estan tancats. Atrapa el cotxe. Come on. Atrapa el cotxe. 24. Does it look like Avança that el light cotxe. blue? 28. Ai, va!
One, you ever do that Tu, bro, again, què és això? I'll just Tenc Atrapa la... el cotxe. I sit there and wait for Avança el everybody cotxe. to go past you. atrapa el cotxe. Quina merda, tio, el Yeah, 6, eh? crash. I was racing, Perfecte. Uau, ara ja ens trobarem tots els doblats. No me jodes. El cotxe de seguretat està box. Prepara't. Hi ha molts doblats o què? Verd, verd, verd. Suposo que puc passar per El aquí. cotxe per l'interior. Per baix està lliure. Sí. 46,4, 9. Tens un cotxe per l'interior. Per baix està Someone lliure. just blowed her 10 engine. Holy voltes. Dóna el crap. millor de tu. Tens un cotxe per l'exterior. Mantén-te per baix. Per dalt està lliure. Vámonos. Bona sortida, però hi ha molts doblats aquí, eh? Hòstia, aquest ha patat, eh? Ha patat motor, aquell. Uau, li era un pitote guapo, em sembla. Interior. 29, that Lliure was per dangerous, l'interior. man. Sorry, you closed me quicker. That was my line. Closed me quicker than I thought you would. 35,8. No worries. Don't. Communication would be Wait. great before you do it. 19. No estic content en posició 19, eh? Aquest doblat s'apretarà o no? No té pinta, eh? Tens un cotxe per l'interior. Lliure per S'apreta, l'interior. s'apreta. Vámonos. 34,74. That looks like it hurt. Atenció, cotxe lent per dalt. Did that car just come out of the pits? Vale, és per dalt. Vámonos. Yeah, I think so. Went straight into the leader. És un doblat. Sorry about that, man. I caught a piece of you there. Sorry about that, boy. I'm not sure what that car was doing. Tens un cotxe per l'interior. Segueix aquí, tens un cotxe per l'interior. Lliure per l'interior. Vámonos. Vinga, va. El 20 seria el seu que em deixés passar, però no ho farà pas. 34,89. Quedo aquí, eh? No sé que hi hagi un pinyo, em quedo aquí. Quina desgràcia sortir darrere els doblats, tu. Vámonos. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta aquí, mantén la teva línia. 35,25. Mantén-te per baix, hi ha un cotxe per dalt. Et queden 5 voltes per acabar. Aguanta aquí, mantén la teva línia. L'exterior està net. Ara ja mantindré. Interior. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Uau, com me l'he jugat. L'interior està lliure. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Check up. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs, repeteixo, han tancat els bocs. Oh man, 12, I was catching up just by half a second. Mira com es fica per aquí el cabró. Bandera verda, bandera verda.
Interior. Buah. Minut 14,95. Per baix està lliure. Exterior. Aguanta, manté la teva línia. Mantén-te per baix. Sorry. Aguanta, about that. mantén la teva línia. Mantén-te per baix. Vale, un bloqueja. Pinxo. Sorry, Logan. I al final, aquesta placa quadra. Vámonos. Quan acabi aquesta bandera groga. Bandera groga, vigila. Has d'anar en una sola filera. Oh my God, Els there's focs wrecks estan everywhere. tancats. Avança el cotxe. Vaya vista que té el 6 també, la mare que el va matricular. Atrapa Hold el your cotxe. brakes, Dreta. dumbass. Tres, dos, un. Verd, verd, verd. Bandera groga, bandera groga. Bandera groga. Repeteixo, Are you bandera groga. kidding me? Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs. Repeteixo, Vámonos. han tancat els bocs. Posa fila a l'agulla. El cotxe Últimes de dos voltes seguretat de entra l'anís. A Getaway Motorsports Park. Se van a pelear. 3, 2, 1. Verd, verd, verd. No facis beneiteries. Estàs en el top 10. Exterior. Minut 18,0. Vale? 9. Aguanta per baix. No, no, Segueix aquí. no em frenis. Tens un cotxe per l'exterior. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Bandera groga. Vigila. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs. Repeteixo. Han tancat els bocs. Deixa passar el cotxe. Sí. Tu, però el 6 aquest? Quina por, no, el 6? Bueno, doncs s'acaba d'acabar l'anís, eh? Let's go. He de deixar passar el 6? Una polla! M'ha adelantat el perro. Última volta. Va, va, va. Ah, 6, passa. Who went 12? És el 8. Meet you up here, Stick. El 6? Continua així. Estàs treballant bé. On està el 6? Yeah, they Ah. made it 12 job easy. Ué, P12, eh? Well, he's going to pick up the pace. Que injusta, tio. Ara m'anava millor, eh? Waiting for them to pass. Deixa passar el cotxe. 29. Com que deixa passar el 29? Oh yeah, no worries, dude. It's just the guy at the lead of this pack. Però esto què és? Estic deixant Atrapa el passar, cotxe. 29. estic deixant passar tot Kiki. Ah, perquè el tio es pensava que ja havíem acabat. Jo crec. Uf, quasi fa un towing, eh? Oh, close Atrapa el one, guys. cotxe. Close the Sí. end. Till the end. Bim, bam. First race of the NISTs and I had to finish under P13. Johnson. Bandera quadres, P12. bandera quadres. Bueno, no La està pròxima malament. anirà millor. No t'us animis. I'm sorry, Seven, but Pues anar. Pues això és tot, família. Brutalíssim. Brutalíssima la nit d'avui, eh? Tenia 0 expectatives i m'ha anat bastant bé. A part del 7 aquest que m'ha empès i el 6 que m'ha fet fer el trompo, espectacular. Hem estat P1, hem lluitat per bones posicions. Realment no es pot demanar més. Així que moltes gràcies. Bona nit. Que vagi molt bé. Merci Ragnitos per al follow. Merci a tota la penya que m'ha seguit. Merci al raid del López Norman. I a cacar-la! Adeu, adeu! Natalie, yeah?